Bon dia, Sílvia. Bon dia. Com anem? Bé. I tu? Bé. Escolta, jo tinc una anècdota sucosa. Ah, sí? Explica. De persona famosa. Oh! No, bé, o sigui, no n'hi ha per tant. Però l'altre dia vam fer una reunió de veïns per decidir si posem una... No, no és sobre aquell veí. Ah, no? Vam fer una reunió a la qual no va assistir el famós veí sorollós. Normal. I aquesta reunió era per decidir si posàvem un ascensor o no a l'edifici. Ah, mira. La idea de l'ascensor encara és més lluny que no abans, però el que va ser divertit és que just a l'entrar, clar, en aquesta reunió hi havia no només persones que viuen a l'edifici, sinó també propietaris que normalment no hi són, no? Ah, d'acord. I una d'aquestes persones, quan vaig entrar jo, va dir, Andreu? Jo, sí. I diu, ets l'Andreu d'Easy Catalan? I jo, hola, sí. I diu, faig servir els teus vídeos amb els meus alumnes, no sé què. I jo, de veritat? Sí. Total, que ara ja tota l'escala sap que faig vídeos de YouTube. Uau. Per això ara aquests últims dies hem tingut tants... No, és broma. Bé, en fi, que bo, va ser divertit. No? Això sempre fa una mica de por, no? Perquè quan et diuen Andreu i tu... sí? No saps a veure de quin peu calcen, no? Exacte. Però bé, va ser una situació divertida. És una professora que és de Camarasa, però treballa a Cornellà, la ciutat del Joan. I mira, fa servir els podcasts també. I el que em va agradar molt, i diu molt d'aquesta professora, és que s'escolta els podcasts i es mira els vídeos, òbviament, doncs, abans de recomanar-los, no? Però clar, que s'escolta tots els podcasts. Ui, o sigui que et coneix perfectament. Sí, vull dir, i que tot i no ser el target, diguem-ne, d'aquest podcast, perquè en primer lloc són els aprenents, no? Sí. Doncs ella s'escolta tots els episodis. Vull dir que un aplaudiment des d'aquí a aquesta persona i a totes les altres que són nadives i que ens escolten, no? Oh, i tant. O sigui que... Molt bé. Bé, però aquesta és una anècdota que no és important. Avui hem vingut a parlar aquí de coses molt més importants i és que últimament hi ha hagut molta activitat política aquí al país, no? Sí. Podem recordar, a veure, què ha passat últimament, Sílvia? Últimament ha passat que han donat les meses i no m'ha tocat altra vegada. Ué! D'acord, és a dir, d'aquí poc hi haurà eleccions. Sí. Concretament, aquest diumenge hi haurà eleccions generals a l'estat espanyol. És a dir, les eleccions per triar el partit que governarà, no? I el president, al final. Exacte. I al maig vam tenir les eleccions municipals a tot l'estat. Sí, i en algunes comunitats autònomes també van triar el president. Correcte. En algunes comunitats també van fer les de la comunitat autònoma, en el nostre cas no, perquè el nostre calendari va una mica diferent. La qüestió és que des de les eleccions municipals ja han canviat moltes coses, hem vist pactes nous, hi ha governs totalment nous, hi ha hagut un augment de la dreta, de l'extrema dreta, no? I ara hi ha uns pactes que ens fan tremolar des del punt de vista de la cultura i la llengua catalanes, ja tremolem perquè sobretot a les illes i al País Valencià ja s'estan aplicant polítiques que van en contra del català. Sí. I bé, clar, jo m'imagino que gent que ens escolta, que viuen aquí o potser des de fora, volen entendre una mica més la política, no? Ja no la de l'estat espanyol, sinó la política catalana. I jo crec que avui el que hauríem de fer, abans d'entrar en qüestions de les eleccions generals i això, és veure quins partits tenim aquí, quins són els partits principals, no? Doncs vinga. Que tenim a Catalunya. I per això hem convidat a la politòloga del nostre equip, la fantàstica Aleida. Hola, Aleida. Hola. Hola. Com estàs? Molt bé, molt contenta de que em torneu a convidar. I tant. A veure, és que com a persona que està implicada políticament, crec que pots aportar molt en un episodi com aquest i per això t'hem convidat. Així que, a veure, jo us proposo, avui no serà tant una entrevista a la Leida, sinó que tenim aquí la Leida per ajudar-nos a desfilar una mica o a veure les característiques dels partits que tenim, no? Per tant, potser, primera pregunta, podríem dir com és el nostre sistema polític o com funcionen les eleccions aquí? Sí, a veure,
així com a grans trets, la definició del sistema polític, diguéssim, de l'estat espanyol és que és una monarquia parlamentària, és a dir, hi ha un rei, en aquest cas, i una família reial. El que passa que no tenen molt de poder polític, diguéssim que la major part del poder polític es reparteix entre el Congrés dels Diputats, que diguéssim que són les Corts que estan situades a Madrid, que representen tot l'estat espanyol, i després cada comunitat autònoma té les seves Corts particulars, que en el cas de Catalunya doncs és el Parlament de Catalunya, i després doncs, hi ha les Corts Valencianes, i el Parlament de les Illes Balears i la resta de comunitats. Llavors això, per una banda, diguéssim que és com s'articula el sistema polític. Per tant, aquestes eleccions que hi haurà diumenge són per decidir què? Els diputats que conformen el Congrés de Diputats de Madrid. Cada província, això es distribueix per províncies, tria un número concret de diputats segons la població que té, que els representen a les Corts de Madrid. D'acord. Ja avanço que en el bonus d'aquest episodi ens centrarem a parlar d'aquestes eleccions generals, d'acord? De l'estat espanyol, però, com hem dit, en aquest episodi parlarem dels partits principals que tenim a Catalunya per veure doncs, quin nom tenen, quina ideologia tenen, com els podem classificar, no? I tot això. Respecte al sistema polític, hi ha alguna característica concreta que calgui destacar de com funcionen les eleccions? Hi ha una característica que sobretot és molt diferent d'altres països com el Regne Unit o els Estats Units, que és que nosaltres no votem a una persona concreta, no votem a un sol candidat que representa per districte, per exemple, com passa als Estats Units, no? Sinó que votem a una llista de persones. Llavors, estan ordenades de l'1 al número que sigui, segons el màxim que podrien obtenir de seients, doncs, diguéssim, de diputats o de regidors en un municipi. Llavors, tants vots tenen, tants seients obtenen, diguéssim. Llavors, si treuen 500 vots, diguéssim, doncs són 5 cadires, no? Doncs de l'1 al 5 entren les persones de la llista. Llavors, en cas que un renunciï i passa alguna cosa, entra el següent de la llista. En aquest cas, no hem de tornar a fer eleccions en cas que hagi de marxar alguna persona, a no ser doncs, que es demani una reelecció per algun tema més greu, no? Però diguéssim que la diferència principal és aquest sistema de llistes, que la majoria estan conformades, o sigui, són candidatures que preparen els partits, que són doncs, organitzacions que són equivalents als partits que hi ha en altres països, però sí que la característica és que, sobretot a Catalunya, n'hi ha molts. No és com en altres països que només n'hi ha 2, no? Llavors, en aquest cas, no hi ha primàries, a no ser que ho decideixi el mateix partit de manera interna, no hi ha segones voltes, diguéssim que tot va a través d'aquesta conformació de llistes. D'acord, doncs ara anem a fixar-nos en el Parlament de Catalunya i quins són aquests partits que ara mateix hi ha representació. Sílvia, a veure. Posem a prova. No, perquè abans, quan hem parlat amb la Leida per preparar una mica l'episodi, i hi havia un partit que ja el feia fora, o sigui, no el tenia en Molt ment. optimista. Sí. Vinga, Sílvia, a veure si entre tu i jo podem dir tots els que, sense haver-nos-ho preparat, o sigui, no he anat a mirar jo la Viquipèdia ni res. No. A veure si ens els sabem. Quins partits hi ha al Parlament i després els descriurem. A veure. Hi deu haver Esquerra. Esquerra Republicana. Molt bé. Que són els que governen ara mateix, no? Hi deu haver el PSC, o sigui, Partit Socialista de Catalunya. Sí, alerta, PSC. PSC? PSC, no PSC. PSC, doncs. PSC. D'acord. Clar que la C és de Catalunya. Clar. Molt bé. Llavors hi ha d'haver el PP, no? El Partit Popular. Junts, que és l'antiga Convergència, no? Convergència i Unió. Sí, després explicarem això. Hi deu haver la CUP. Sí. Candidatura... d'Unitat Popular, sí, que ja en vam parlar en l'episodi, breument, en l'episodi en què vam entrevistar la Leida. Hi deu haver Vox, no? Sí. Molt bé. Sí. Desconec què són les sigles. No són sigles. Sí, no són sigles. No són sigles. És la paraula, sí. D'acord. Doncs Vox i hi deu haver Ciutadans, no? Ciutadans. Ciutadans. I faltarien els comuns, no? Molt bé. Que no sé quin és el nom, o sigui, el nom actual, com eren. Crec que és En Comú Podem. En Comú Podem, d'acord. En Comú Podem? I Units Podem és el mateix? Jo no sé què és això. No, tu vols dir Unidas Podemos. Ah, clar, Unidas Podemos és el nom, diguéssim, de la candidatura a Espanya. D'acord. D'acord, doncs crec que els han dit tots, no, Aleida? Sí. D'acord, doncs ara anem un per un.
recordem els noms i, a veure, jo crec que estaria bé que els classifiquéssim i crec que els podríem classificar en dos eixos, no? El primer seria l'eix esquerra-dreta, segons si tenen una ideologia més d'esquerres o més de dretes, i l'altre, l'eix catalanisme-espanyolisme, o independentisme-no-independentisme. No sé... Sempre és una mica difícil perquè, sobretot, tens els comuns que queden una mica al mig. Clar. Però bé, sí, bàsicament sí. I a l'hora de la veritat, la majoria de pactes, o els pactes més recurrents, s'han organitzat d'aquesta manera en els últims anys. En aquestes últimes municipals ha canviat una mica el tema, però sí. Diguéssim que l'última era la de l'independentisme, sobretot, de l'auge de l'independentisme. Aquest eix ha sigut molt important, el nacional, que li diem. D'acord, doncs, què us sembla si comencem pel partit que ara mateix governa la Generalitat de Catalunya? D'acord. A veure. Molt bé. Quin partit és? Esquerra Republicana de Catalunya. El nom llarg. ERC, són les sigles. Sí. Però la gent diu esquerra, no? Jo dic esquerra. Què en podem dir d'aquest partit? Quina ideologia té? A veure, dintre de l'eix esquerra-dreta, el situem a l'esquerra, com el nom indica, se situen en la socialdemocràcia, diguéssim. I en el nacional, independentistes, diguéssim, aquests de tota la vida. Els primers que tenien representació i ja ho deien que eren independentistes. D'acord. Ara mateix el president de la Generalitat es diu Pere Aragonès, però el president o secretari, no sé quin és el nom que utilitzen ells, però diguem, el número 1 del partit és Oriol Junqueras, que potser sí que hi ha gent que els hi sona aquest nom, no? Sí. Que va ser un dels que van organitzar el referèndum d'independència i va estar a la presó. Era, diguéssim, en el seu moment era el número 2 del govern. Exacte. O sigui, tenia un càrrec molt important, no recordo si era vicepresident o quin era el nom del càrrec. I això, va ser dels que no va triar a l'exili, va triar a quedar-se i va estar a la presó. Alguna cosa més a dir sobre Esquerra o passem al següent partit? Sí, jo diria que té una característica important, que és un dels partits més antics de Catalunya. Es va fundar a la Segona República Espanyola, el 31, i llavors té com expresidents de Catalunya i excàrrecs molt importants del partit, que són molt cèlebres, com són Francesc Macià i Lluís Companys, que van ser els presidents de Catalunya en aquella època, que Lluís Companys, per cert, va ser afusellat pel franquisme, i després Josep Tarradellas, que va ser el president a l'exili. Llavors, són figures històriques de la política catalana que corresponen a aquest partit. Molt bé. Hi ha una frase que crec que la va dir el Tarradellas, que va sortir al balcó una vegada i va dir «Catalans, ja sóc aquí!» I és una frase com molt mítica, no? Sí. Vull dir que tothom la coneix i tothom la sap. I se m'ha acudit ara. Molt bé. I que la fem servir moltes vegades com quan arribes a un lloc i dius «ja sóc aquí!» i llavors es fa la conya, no? De fet, no sé si va ser el Guardiola, que era amb el jovenet, que va fer aquesta broma al balcó de la Generalitat quan van guanyar la Champions del 92. Sí, és veritat. Sí, ja la tenim aquí, va dir. Ja la tenim aquí. Sí. D'acord. Molt bé, següent partit. A quin passem? Ho fem per representació? Sí. Doncs podríem fer el PSC, que de fet és qui té més vots. És a dir, encara que mani Esquerra, que mana molta minoria, perquè es va trencar un pacte, el PSC és qui té més vots. I ara mateix són líders de l'oposició al Parlament de Catalunya. D'acord. Per tant, la sigla, recordem, Partit Socialista de Catalunya. Molta gent diu PSC, però recordem que ha de ser PSC. Molt bé. Tot i que aquest partit, clar, és com la filial catalana del Partit Socialista Espanyol, no? Ells no n'hi diuen així, però sí. Ells no en diuen així, però vull dir que ho podem dir així. O sigui, hi ha el partit mare, una matriu espanyola, que és el PSOE, que, de fet, doncs, és un dels dos partits hegemònics a l'estat espanyol, i aquí a Catalunya és el PSC, que abans era un partit més catalanista que no pas ara, no?, perquè tinc entès. Sí. Hi ha hagut una evolució tant de l'eix nacional cap a espanyolisme com de l'eix dreta-esquerra, jo diria que una mica cap a la dreta. Podem discutir-nos i segons en l'àmbit en el que et trobis, però sí que és veritat que és bastant establishment, diguéssim, aquest partit. Bastant de centre, no?, diguem-ne? Sí, molt situat al centre ara mateix, sí. Tot i que és veritat que pot fer polítiques més d'esquerres que altres partits, Això sí que s'ha de reconèixer. Sí. És curiós perquè ara estàvem parlant d'això de les sigles, no? Que el PSOE té el PSC aquí a Catalunya, però llavors si és el País Valencià és PSPV baixa. Sí.
Que sí? Que no ho dic malament? Correcte. I va canviant segons cada lloc, diria, no? Diria que hi ha llocs en què és PSOE i ja està, però sí que n'hi ha alguns llocs que... A Galícia, per exemple, també que sí que canvia les sigles. Veus? D'acord. Què més podem dir d'aquest partit? Algun nom que sigui representatiu? Sí, jo crec que potser el que més podem recordar és el Pasqual Maragall, tot i que encara formava part d'aquest PSC més catalanista, i sobretot és molt recordat, perquè a banda de que va ser president de la Generalitat, va ser alcalde de Barcelona durant els Jocs Olímpics. Llavors va ser el que va liderar un canvi molt gran a la ciutat, que hi ha gent que denuncia perquè es va fer una neteja que no en tots casos va ser positiva, perquè va haver gent que va haver de marxar de casa seva i tot això, però per altra banda hi va haver coses positives, com el fet que es va situar com a capital europea quan Barcelona no era el que és avui en dia. Llavors sí que va ser un punt d'inflexió molt important a Barcelona i a Catalunya en general. Sí, i curiosament el seu germà ara mateix està també... Bé, ha sigut candidat a l'alcaldia de Barcelona, però per Esquerra, no pel PSC. Sí. Sí, també va estar molts anys al PSC, però com hem dit, els dos eren de l'ala més catalanista i quan el PSC es va decantar més per l'unionisme, és a dir, com en contra de l'independentisme, va saltar cap a Esquerra. I un altre trivial molt important d'aquesta família és que són descendents de Joan Maragall, que és un dels poetes més importants de la nostra literatura. Bon apunt com a coordinadora del Club de Lectura. Total. Molt bé, hem d'anar per feina perquè si no se'ns menjarà el temps. A quin partit passem ara? Doncs ara tocaria Junts, per aquesta lògica. Vinga, Junts. Junts, com ha dit la Sílvia abans, doncs és l'hereu de l'antiga Convergència, que Convergència durant molt de temps s'havia presentat a les eleccions com a Convergència i Unió, és a dir, era una coalició, però Unió era el partit catòlic, diguéssim, que eren catalanistes, però realment es van acabar decantant per l'unionisme. Per tant, hi va haver com un trencament. Llavors, Convergència ha anat evolucionant cap a Junts, que és com un partit independentista, que és més de dretes, liberal, diguéssim. I és el partit del Carles Puigdemont, que va ser president, està a l'exili ara mateix, diguéssim que és la figura més coneguda, i de l'època de Convergència, doncs durant 23 anys, Jordi Pujol va ser president de Catalunya, per tant, també una figura històrica molt important, una persona que ja va estar a la resistència antifranquista i va estar a la presó, i ara mateix doncs, està esquitxat per una trama de corrupció també de les més grans que encapçala ell i la seva família. I després el va succeir Artur Mas, que també va ser president i bé, va tenir també una importància en l'època de l'auge de l'independentisme. Clar, aquest partit en l'últim temps ha canviat molt de nom, perquè des que es va trencar aquesta coalició de Convergència i Unió, pel mig hi ha hagut el PDeCAT, que encara existeix, de fet, o sigui, és un partit diferent de Junts, no? Vull dir que hi ha hagut també molt moviment en aquest sector del catalanisme de dretes. Molt bé. Següent. D'acord. A veure, el següent en representació és Vox, lamentablement, amb 11 escons. Dic lamentablement doncs, perquè és el partit d'extrema dreta espanyolista, que ara, a més, va tenir una pujada molt gran a les municipals, va passar de tenir, crec que no tenia representació, a tenir 100 i pico regidors, i després, doncs, ara sembla que les enquestes li donen molt bons resultats pel proper diumenge a les Corts Espanyoles. I bé, és un partit que va en contra de qualsevol expressió que tingui a veure amb, no sé com dir-ho, amb nacionalitats que no siguin l'espanyola, és a dir, qualsevol... Sí, amb la diversitat, no? És com qualsevol cosa que tingui a veure amb la diversitat de qualsevol mena, o sigui... Amb el feminisme, amb els drets LGTBI, un fotimer de coses. De fet, és el partit, o sigui, si mirem la resta de partits de països europeus, trobem l'equivalent, no?, de Vox, o sigui, aquesta extrema dreta que està creixent o s'està establint a tota Europa, doncs en aquest cas és aquest partit. Sí. Molt bé. Doncs quin partit ve a continuació? Doncs ve la CUP. La CUP. La meva organització, diguéssim. La candidatura d'Unitat Popular. Doncs a veure, d'aquí potser n'hauríem de parlar la Sílvia i jo, perquè potser tu ets menys objectiva. Faig massa propaganda, no? Sí. Doncs vinga, digue. A veure, Sílvia, què podem dir de la CUP?
La CUP, doncs, potser serien els de més a l'esquerra, no? En aquest eix esquerra-dreta que havíem dit abans, i es posicionen com a independentistes, i potser són els que fan una política més des del carrer, no? En el sentit de que sempre volen que es faci la política popular de cada ciutat i cada poble, i potser fins i tot no es presenten a les espanyoles, no ho sé. De fet, la CUP, pel que jo tinc entès, o sigui, és una formació que engloba diferents formacions més petites, perquè fins fa uns anys sempre havien sigut també candidatures municipals, no? O sigui, sabien... El seu àmbit d'actuació era el municipalisme, no? I fins que van decidir fer el pas de presentar-se també a les eleccions de les eleccions autonòmiques al Parlament i després també a les generals, no? Per tant, ara mateix tenen representació en els 3 nivells, diguéssim, però venen de tradició municipal, no? Vull dir que és això que dius tu, de fer molta feina de carrer, Però en aquestes eleccions també s'hi presenten, perquè havien dit que potser no s'hi presentarien. Sí, al final sí. Ah, d'acord. Al final sí, eh? Sí. D'acord. Clar, la CUP és un partit que va portar moltes sorpreses i tots generen polèmiques, però la CUP n'ha portat algunes de molt interessants i divertides i personatges, o sigui, personatges polítics, em refereixo, des del meu punt de vista, molt interessants. Crec que van enriquir el discurs polític del Parlament quan l'activitat parlamentària era més activa i més estimulant. Crec que les seves aportacions eren molt interessants. I algun nom així representatiu podríem dir David Fernández. El de l'espardenya. Exacte. El que va llançar aquella espardenya famosa, i les samarretes reivindicatives, sempre portava algun missatge, no?, a les seves samarretes, i a més tenia doncs, el seu imitador a Polònia. Bé, tots els caps de llista, o sigui, tots els números 1 i 2 potser tenen representació, no?, en aquest programa. I potser també podríem dir Anna Gabriel, no?, que ara la tenim a Suïssa. Bé, ara ja ha tornat. És veritat, sí. Va tornar fa poc, però sí, va estar exiliada també perquè havia estat a la mesa del Parlament i també havia estat perseguida pel sistema judicial espanyol. Doncs la CUP, alguna cosa més a afegir, Aleida? Jo afegiria un tret una mica més de format, diguéssim, que és característic perquè, bé, ja ho heu comentat una mica, però la formació és assembleària, llavors no som un partit a l'ús, no hi ha una executiva que decideix coses, sinó que el poder es reparteix en tots els militants, totes les persones que en formem part, podem decidir la línia política. Per això que deia la Sílvia abans, ara no sé si es presenten o no, perquè vam debatre fa un mes i mig, que a més això ha sigut molt ràpid perquè el Pedro Sánchez va convocar d'un dia per l'altre, doncs ens vam haver de reunir per decidir si anàvem o no. I això ho decidim entre tots i totes. Llavors, és aquesta la diferència, que potser hi ha altres partits que diuen, mira, som una executiva de 15 persones i entre nosaltres ens entenem, no? I en el nostre cas doncs, som 3.000. És molt difícil d'entendre's, però ho anem fent. I que, de fet, per això mateix, una de les polèmiques va ser aquella votació en què s'havia de decidir, mira, ja no recordo ni què era, però era una cosa... O Mas o Mars. Ah, sí, era una decisió important que havia de passar per les bases i el resultat va ser 50-50 exacte. Exacte. No? I clar, vist des de fora, vam pensar, això és una conya, no? No, a vegades la vida és així, és sorprenent. Pot passar. Molt bé, i ens queden els comuns. Encara ens en queden uns quants. Ens queden els comuns, que són els més difícils de situar en l'eix nacional, com dèiem abans, perquè diuen que són federalistes. Llavors, el 2017, amb el referèndum d'independència, jo sé que moltes persones que militen als comuns van votar que sí, però després tampoc es posicionen a favor, no? Llavors sempre estan una mica entre les dues aigües. I el que sigui en l'eix de dreta-esquerra, doncs es situen bastant a l'esquerra. D'acord. És important destacar el context en el que va aparèixer, perquè va recollir una mica la indignació del moviment del 15M, que va ser el moviment dels indignats, que es va dir que també va tenir rèplica en diferents llocs del món. La gent es reunia en assemblees a les places més importants i feien acampades i assemblees. Llavors, una mica després d'aquest moviment va sorgir En Comú, Podem, aquest tipus de partits que han acabat en coalició. I han governat Barcelona fins ara fa poc, amb l'Ada Colau. Correcte. Sí. Per tant, com a persona representativa,
no del Parlament, però sí d'aquest grup polític, doncs l'Ada Colau, que ha estat fins ara l'alcaldessa de Barcelona per 2 legislatures. Molt bé. PP? Bé, Ciutadans. Ciutadans. Tot i que, clar, Ciutadans gairebé el tenim fora del mapa perquè sembla que està a punt de desaparèixer. De fet, no s'ha presentat en aquestes eleccions generals. Vull dir, que gairebé en podem certificar la mort. Però sí que és veritat que ha sigut un partit molt important per l'espanyolisme, concretament. Diuen de centre, però en realitat són bastant de dretes. I són un partit que va néixer a principis dels 2000 i va ser com molt revolucionari i molt polèmic. Volia trencar aquest binarisme a nivell espanyol de PSOE-PP. Llavors volia emportar-se una part del vot de la dreta i ho va aconseguir. I el fet més important, que en aquell moment doncs, va posar la cara d'Albert Rivera, que va ser qui, diguéssim, un dels fundadors, i després la Inés Arrimadas, que van ser dues figures molt importants a Catalunya, però que després també van tenir presència a Espanya, i van ser el primer partit que es va batallar contra el català, per dir-ho de manera planera, que van començar a parlar castellà al Parlament, que això no ho havia fet ningú, ni tan sols el PP, que va començar a dir totes aquestes mentides que el català es persegueix a l'escola, que els estrangers quan venen a Barcelona no poden parlar castellà i un munt de coses d'aquestes falses, no? I diguéssim que va ser el Ciutadans qui va fer molt de soroll. I encara que desaparegui el partit, lamentablement no desapareix les mentides i la ideologia. Sí, correcte. O sigui, per clarificar, encara que hi hagi partits més catalanistes o més espanyolistes en el Parlament de Catalunya, sempre, per tradició, la llengua que s'havia utilitzat en els plenaris era el català. No? Fins i tot els partits més de dreta i més espanyolistes ho feien. I va ser després de l'arribada de Ciutadans, que altres partits van començar a fer el mateix, que és utilitzar el castellà. No? Per tant, aquest consens que hi havia i que plasmava la idea que el català és de tots, el van trencar, o van voler-lo trencar. D'acord, passem al PP? Sí, ja acabem amb el PP, que ara mateix el Parlament de Catalunya només té 3 escons, però sí que és veritat que té presència en la majoria de municipis, sobretot els més grans. És el partit que sembla que pot guanyar les eleccions espanyoles el diumenge. Per tant, és un partit molt, molt important a nivell espanyol, sobretot, i té doncs, aquesta presència del Partit Popular Català, el PPC, diguéssim, que és més minoritària, però bé. El PP és un partit... va ser el partit que va heredar l'oligarquia, diguéssim, del franquisme. Llavors, no hi va haver un gran trencament entre dictadura i democràcia, lamentablement, perquè certes persones que tenien càrrecs polítics en Franco van seguir tenint càrrecs polítics o almenys molta presència en democràcia. Llavors, no és que siguin un partit franquista, però sí que és veritat que hereden una part d'aquest poder. Molt bé. Doncs ens queda algun partit? No. Del Parlament, no. D'acord. Doncs crec que ja podríem anar acabant l'episodi aquí, perquè si no ens allargarem moltíssim. Sí, podríem estar tot el dia. A més, si ens poséssim amb els partits valencians, els partits de les illes, no acabaríem. Avui ens hem centrat, exacte, avui ens hem centrat en Catalunya, perquè si no és inabastable en un episodi. Sílvia, què t'ha semblat? Molt dens. La repassada política. A tu no t'agrada gaire aquest tema, no? No, sí que m'agrada, el que passa és que m'avorreix bastant. Ja. Teníem una recomanació preparada, però no sé si la voleu fer o potser la deixem per al bonus. Potser que la deixem pel bonus. Jo només vull dir una cosa, que crec que és el més important de tot això que hem dit avui, i és que la gent ha d'anar a votar. Que votin el que vulguin, que cadascú voti el que li sembli que sigui més adequat amb les idees que ell o ella tingui, però que tothom vagi a votar i voti el que vol. Molt bé. Doncs, Aleida, moltes gràcies per la teva contribució. A vosaltres. Jo crec que ho has explicat molt bé i els que ens escolteu, si us han quedat preguntes sobre els partits, sobre el que sigui, ens podeu deixar comentaris, podeu enviar-nos també notes d'àudio o, si voleu parlar-ne amb més deteniment, podeu fer-vos membres de la comunitat perquè l'Aleida mateix ha organitzat 2 trobades per parlar de política, per resoldre dubtes. Per petició popular, de manera assembleària. Total, perquè hi ha certes persones que tenien aquesta inquietud i bé. És a dir, que a part de participar en el club de lectura i les altres xerrades que fem la Sònia, el Joan, el Camo, la resta de persones que en fan, doncs podeu també parlar de política si així ho voleu. Teniu l'enllaç, com sempre, és easycatalan.org/membership. Moltes gràcies als que ja sou membres de la comunitat i ens doneu suport. I també moltes gràcies al Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat per permetre'ns continuar en aquest projecte tan xulo. Moltes gràcies a tothom i fins a la propera. Que vagi bé. Adéu. Adéu.